I és el consumidor qui en paga les conseqüències. Al mercat, tota la fruita que no compleix els estàndards de qualitat o ens la tornen o la destrueixen. En aquesta plantació, la mitjana del que descartem és del 8%. I a això s'hi han d'afegir les pèrdues que es produeixen durant el transport. Però el pitjor és que prenen la terra agricultors petits per conrear els nostres plàtans que acaben a les escombraries. Els papallers dels petits agricultors limiten amb la plantació de plataners. Abans, l'empresa ja tenia 110 hectàrees. Només ens en quedaven 63, i em sembla que érem 34 agricultors. Tots hi havíem invertit en aquestes 63 hectàrees. Ja sé que ens ha passat a tots, però també sé que jo tenia 5 hectàrees. Tinc 64 anys. Sí, 64. En aquesta situació. Veieu les ferides que tinc? He tingut malària. Veniu, que us ensenyaré com tractem la malària a casa. Amb herbes. Res més. No ens podem permetre res més. No tenim menjar. Pregunteu-ho als meus fills i a la meva dona si mengem carn. Ni un cop a l'any. Mai. Els petits agricultors del poble de Niombe van decidir lluitar per la seva terra. Van recollir la documentació i van contractar un advocat de la llunyana capital, però el seu judici s'allarga als tribunals. Ara van pel 16è any. Àfrica és pobra i ens venen a comprar la terra. Al Camerun hi ha una llei antiga que diu que la terra pertany a l'Estat i l'Estat fa tractes per cedir les nostres terres, la terra dels nostres avantpassats, a les multinacionals, de vegades amb contractes de 100 anys. I l'esperança de vida dels camerunesos és de 100 anys? No. Quan dones la terra d'un poble durant 100 anys, has matat de gana aquesta població que als 50 anys ja se'n va a la tomba. Morirem sense terra. Avui dia, el pa és el producte comestible més important pràcticament a tot el món. A Àfrica també. I és per això que els augments de preu del blat han provocat disturbis del pa a molts països. Les pujades de preus de l'estiu del 2008. Les manifestacions a 40 països, els disturbis pel preu dels aliments que van fer caure governs, van despertar la població. Segur que hi tornarà a haver un daltabaix mundial pels aliments. Potser no serà els pròxims 2 anys, però tornarà a complicar-se. Les pujades brusques del preu del blat als mercats de matèries primeres van ser la causa de l'última crisi alimentària. I un augment de preus com aquest es podria tornar a produir aviat, perquè la majoria de països africans han d'importar bona part del blat que necessiten i l'han de pagar molt car. Què passarà si Àfrica té poder adquisitiu per entrar en aquest mercat de matèries primeres? Els preus, la demanda augmentaran. Ara hi ha demanda, però no ho poden pagar. I és un cercle viciós. Si la gent no ho pot pagar, el preu també pujarà. Actualment, la manera de vendre no canvia. I això és un problema. La demanda de blat al mercat mundial continuarà augmentant els pròxims anys. Als nostres països industrialitzats, la meitat d'aquesta demanda acaba a les escombraries. Quan la gent ha de fer pa per alimentar les seves famílies i el preu del blat es duplica, com l'any passat, s'ha d'estrènyer molt el cinturó.
ja no es poden pagar una quantitat suficient de calories. La pujada de preu va tenir aquest efecte sobre milions de persones, els més pobres del món. Però aquests augments també els provoquem nosaltres. Em podeu dir, si ens queda pa i panets del dia abans, no els podem pas enviar a Àfrica ni a Bangladesh. És clar que no. Però sí que els enviem indicadors de preus negatius cada cop que provoquem augments de preu arreu del món. Com més coses llancem, més pugen els preus. És per això que, indirectament, les nostres deixalles provoquen que hi hagi més fam al món. Amb el menjar que es llença a Europa i Amèrica del Nord, n'hi hauria prou per alimentar totes les persones que passen gana al món 3 vegades. Per canviar el sistema de rebuig, senzillament hauríem d'actuar tots a l'una. Els consumidors sent conscients, els majoristes, minoristes i productors sent responsables, i també fent polítiques que penalitzin el malbaratament i que promoguin una miqueta més de frugalitat.